llegiu alguna cosa? Sí. Doncs diu el següent. Diu, una teranyina de fum cebat sobre els minuts mandrosos de la tarda. Alguns bocins de música i llum tèrbola s'escolen del sostre. Mirades buides dansen i cerquen de vegades refugi al costat d'una taula solitària. Arribaràs. Quan el rellotge hagi passat, un raig ben llarg d'espera i d'amargor dins la meva copa. Et retrauré, enmig de la penombra compartida, suplicis que deixaren de burxar-me massa temps enrere, mentre altres pors, molt més obscures, prenen el seu lloc. Demanaràs algun licor distret i cisellaràs noves coartades amb mots pretèrits i gestos gastats, mentre una cigarreta t'abrusa els llavis i altres èmfasis cremen els teus pensaments. Arribaràs i agafaràs la màscara del sòlid penjador i els teus dits gèlids, perquè seran unes mans desesmades que ja han renunciat a fugir-te. Sota el mosaic de fum i músiques remotes, amb pors més fondes i disfresses més lluents, recitarem, com el darrer capvespre, fragments d'una obra que ens resulta aliena. Gràcies, però a veure, no ens hem dit allò que segura que plou millor una mica, però potser no pot un poema, no em pot ni poesia, no ens hem dit allò, perquè si no, va. Com vulgueu, com heu dit. A veure, la...